Benvinguts a tothom a aquesta segona jornada d'aquestes jornades d'homenatge a Eduard Fontseré per incidir en l'actualitat de les seves contribucions al desenvolupament de tants camps de la ciència com poden ser l'astronomia, la meteorologia i la sismologia. Per mi, que sóc físic nuclear, l'Eduard Fontseré era l'aula de sala de graus de la Facultat de Física, però fa 18 mesos exactament, o quasi 18 mesos, per Nadal del 2019, degut és dir, a l'enterrament del professor de la Facultat de Física, en Manel Puigcerver, és a dir, em vaig assabentar de que precisament, és a dir, el 2020 seria l'aniversari dels 150 anys del seu naixement i dels 50 anys de la mort de l'Eduard Fontseré. També sabia que l'Eduard Fontseré havia estat, és a dir, una figura important dintre del desenvolupament de l'Institut d'Estudis Catalans i que havia estat fundador de la Societat Catalana de Ciències, que després, és a dir, allà el 1900 i molts, va donar origen a la Societat Catalana de Física. Per tant, com a Societat Catalana de Física teníem que fer alguna cosa. Això es va plantejar, diguem-ne, dintre de la secció de Ciència i Tecnologia i van agafar el lideratge d'organitzar aquestes jornades. Això no vol dir que nosaltres, és a dir, hàgim renunciat, sinó el que vam fer és afegir-nos, és a dir, amb tot el nostre esforç, és a dir, aquestes jornades, és a dir, i és en particular el nostre homenatge sentit i crec que just per fer justícia, és a dir, a la importància de Fontseré a la física catalana, és a dir, i en particular, és a dir, a la Universitat de Barcelona, on va ser professor durant molt de temps. Dit això, voldria donar ara la paraula a l'altre copresident d'aquesta sessió, que és l'Eliseu Vilacara, que ja ens... que evidentment està molt relacionat també, és a dir, i té molta relació, és a dir, amb la figura d'Eduard Fontseré. Endavant, Eliseu, quan vulguis. Gràcies, Joan. Abans que res, doncs, jo vull agrair i donar l'enhorabona alhora a aquesta iniciativa de l'Institut d'Estudis Catalans i de l'Associació Catalana Meteorològica, Associació Catalana de Meteorologia i, com deia ara el Joan, també la Societat Catalana de Física i a les diferents seccions de l'IEC que estan col·laborant amb aquestes jornades. La veritat és que tenim 2 anys, o estem tenint 2 anys, el 2020 i el 2021, farcits d'efemèrides, d'aniversaris importants que molts d'ells els havíem estat esperant i preparant durant força temps. L'any passat vam celebrar els 25 anys de l'Associació Catalana de Meteorologia, la CAM, els 25 anys de l'Associació Catalana d'Observadors Meteorològics, la COM, els 150 anys, com deia el Joan, del naixement d'Eduard Fontseré i els 50 anys de la seva mort. I aquest any 2021, els 25 anys de la recuperació del Servei Meteorològic de Catalunya i els 100 anys de la creació per la Mancomunitat del Servei Meteorològic de Catalunya. Moltes efemèrides que, en algun cas, doncs, no hem pogut celebrar tal i com haguéssim volgut. Haguéssim volgut fer diversos actes l'any passat, amb aquest any Fontseré, i la major part d'ells s'han doncs, hagut d'ajornar o cancel·lar per culpa de la pandèmia, com tots sabeu. I em sembla que tots una miqueta ens sentim com en deute amb l'Eduard Fontseré, que deu pensar, caram, aquesta gent no m'estan dedicant gaire atenció. No? Ens sap molt greu a tots i estem intentant guanyar o recuperar terreny i fer totes aquelles coses que hauríem hagut de fer en 2 anys, doncs si cal, ens hagués agradat esperar encara una mica més per poder fer actes multitudinaris i haver pogut fer un centenari del Servei Meteorològic amb 400 o 500 persones i un any Fontseré també ple de gent.
però ja no, arriba un moment que ja no podíem esperar més. El 13 de març de l'any passat, quan ens en vam anar a casa, vam pensar que ens n'anàvem per 15 dies, i ara fa 14, no 14 dies, sinó 14 mesos. I, per tant, com que ningú sabem exactament en quin moment podrem tornar a fer actes multitudinaris, doncs hem de recuperar el temps perdut, i aquesta és una molt bona ocasió, aquestes jornades, doncs, per recordar i per homenatjar Eduard Fontserè aquesta tarda. A les sessions d'avui, que són continuació de les d'abans d'ahir, tindrem 6 ponències, que espero que siguin un èxit, i n'hi ha una des de la Universitat de Barcelona, una des de la Universitat de Girona, una de l'Institut Cartogràfic i Geològic, i 3 des del Servei Meteorològic de Catalunya. Em fa especial il·lusió que en una mateixa tarda podem estar aquí 3 persones del Servei Meteorològic per ajudar-vos i per ajudar que aquest, doncs, sigui un acte interessant per tothom i que recordem tal com es mereix Eduard Fontserè. I ara, Joan, si vols tu passar la paraula al primer conferenciant de la tarda. Pues sí, moltes gràcies. Abans d'una cosa comú a totes les xerrades, és dir, sabeu que la gràcia del Zoom és la participació, i que tenim el xat obert, és dir, perquè qualsevol persona que tingui alguna pregunta o algun comentari a fer, l'escrigui al xat. El presentador, és dir, no té per què preocupar-se, ja em preocuparé jo al final de la seva intervenció, és dir, llegir les preguntes del xat que siguin absolutament pertinents, i llavors ens podrà contestar. I dit això, ja simplement comencem amb en Francesc Nadal, que el tenim per aquí. És catedràtic de Geografia Humana de la Universitat de Barcelona. Va ser president de la Societat Catalana de Geografia des de l'any 2006 al 12, i forma part, segueix com a soci. En l'actualitat és coordinador del grup d'estudis d'història de la cartografia i del grup de recerca consolidat, que és un grup de recerca consolidat per la Generalitat de Catalunya. I també és soci de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Endavant. Molt bé. Moltes gràcies. Primer de tot, abans de passar a posar en pantalla el PDF, doncs, que he preparat, vull agrair als organitzadors d'aquestes jornades que s'haguessin adreçat a mi per tractar el tema de les relacions que va tenir l'Eduard Fontserè amb la Societat Catalana de Geografia. Doncs començar dient que Eduard Fontserè va ser, com explicaré una mica més endavant, un dels membres clau en la creació de la Societat Catalana de Geografia l'any 1935. Aquest fet responia en gran mesura a la seva pregona relació amb la geografia com a camp científic. Una relació que comença molts anys abans, a la seva joventut, i que cal emmarcar en 3 moments i experiències vitals, culturals i científiques diferents. En primer lloc, el seu ambient familiar, l'ambient en què ell es va formar. En segon lloc, les seves relacions amb aquell geògraf que esdevindria director de l'Escola de Nàutica de Barcelona i membre de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Refereixo a Josep Ricart i Giral. I en tercer lloc, les seves estretes vinculacions amb el món excursionista. Pel que fa referència a l'ambient familiar, cal dir que Eduard Fontserè i Riba va néixer en el si d'una família vuitcentista d'arquitectes i mestres d'obres de clara filiació progressista, que van dur a terme importants activitats urbanístiques, algunes de les quals eren molt afins al camp de la geografia, com ho són la cartografia i la gestió de l'aigua. En relació a la cartografia, cal assenyalar que el seu avi patern, Josep Fontserè i Domènec, va treballar l'any 1862 amb l'arquitecte Miquel Garriga i Roca en la gran empresa cartogràfica del Plànol de Barcelona. Per la seva part, el seu oncle, Josep Fontserè i Mestres, va col·laborar amb Ildefons Cerdà en l'aixecament
de l'extraordinari plano topogràfic conegut, titulat com Plano de los alrededores de Barcelona, que Ildefons Cerdà va dirigir l'aixecament entre 1854 i 1855. Mentre que el seu pare, pare del nostre Eduard Fontseré, l'Eduard Fontseré i mestres, va ser autor, juntament amb Joan Vivó, del Plano Geométrico de Villanueva y la Geltrú, con sus afueras y edificios públicos, que van aixecar entre 1861 i 1865 i que podem qualificar-lo com el primer document cartogràfic precís d'aquesta ciutat. I pel que fa referència a la gestió de l'aigua, cal dir que el seu avi, Josep Fontseré i Domènec, que va ocupar el càrrec d'arquitecte fontaner, que era un càrrec importantíssim, com a mínim des del segle XVII, a la ciutat de Barcelona, doncs va redactar l'any 1858 una memòria sobre el projecte de reforma per a la canalització d'aigua i gas de Barcelona. Mentre que el seu pare, és a dir, el fill d'aquest que havia redactat aquesta memòria, va heretar de l'avi, doncs, el pare de l'Eduard Fontseré i Riba, l'Eduard Fontseré i Mestres, es va especialitzar en arquitectura hidràulica. I l'any 1871 va ser ascendit a director general de Vialitat i Conduccions de l'Ajuntament de Barcelona i encarregat especial de fontaneria, traçant una gran quantitat de plànols de les canonades de distribució d'aigua potable de Barcelona, com el que doncs, poden observar a la pantalla, que és un exemple claríssim, doncs, de més, en els arxius de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona es conserva una gran quantitat de documentació cartogràfica relativa a treballs hidràulics del pare d'Eduard Fontseré. Per tant, no crec que sigui agosarat, potser estic equivocat, perquè tampoc conec tan a fons l'obra, podria en termes meteorològics i físics, de l'Eduard Fontseré, però crec que no és agosarat dir que aquesta especialització familiar en el tema de l'aigua segurament influïa en el seu interès per la geografia i la meteorologia. En aquest sentit, crec que hi ha un fet que va contribuir a apropar el jove Eduard Fontseré i Riba vers aquests camps científics, el de la geografia i el de la meteorologia, que és la columna meteorològica del Parc de la Ciutadella, que per mi, potser estic equivocat, ja dic, constitueix una mica la pedra, el triangle, en bona part coneix doncs, la tradició familiar, l'interès per la meteorologia que li acabaria passant en el seu nebot, perquè aquesta columna va ser un encàrrec que va fer el seu oncle, el Josep Fontseré i Mestres, en el geògraf que he esmentat al començament, Josep Ricart i Giral. I aquest, el seu oncle, en Josep Fontseré i Mestres, que el 1870 havia guanyat el concurs per dissenyar el Parc de la Ciutadella i que en va ser responsable de la seva direcció fins l'any 1886, va encarregar el professor de l'Escola de Nàutica de Barcelona i geògraf, Josep Ricart i Giral, el disseny de la columna meteorològica del Parc de la Ciutadella, que es va construir el 1885 i que constitueix una fita en la història de la meteorologia a Catalunya. Segurament, les connexions entre el seu oncle i en Josep Ricart van facilitar doncs, que s'establís una relació doncs, entre l'Eduard Fontseré i Riba i en Josep Ricart i Giral, el qual el va contractar en primer lloc com a ajudant del seu observatori cronomètric particular que havia organitzat el 1876 i que finalment doncs, tingué una continuació a la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Uns anys més tard, el 1895, Josep Ricart i Giral va contribuir, no va ser l'únic, però va ser molt important, a crear la Societat Geogràfica de Barcelona. És una societat doncs, orientada bàsicament vers la geografia comercial i colonial, que va estar activa fins l'any 1898 i de la qual en va ser el primer i únic president. Però un dels membres de la seva junta directiva
va ser el jove Eduard Fontserè, que en aquell moment devia tenir 25 anys, que va ocupar el càrrec de vocal. S'ha de dir, però, que la seva activitat, la del jove Eduard Fontserè, en aquesta societat va ser més aviat escassa, ja que a les actes que es conserven de la mateixa no hi consta cap intervenció seva, així com tampoc cap article, nota o notícia en cap dels quatre números que es van publicar del boletín de la Societat Geogràfica de Barcelona. Més fecundes i llargues van ser les seves relacions amb el món excursionista. L'any 1917, Eduard Fontserè va ser soci del Centre Excursionista de Catalunya i s'integrà a la secció de Geologia i Geografia. Té una secció que va organitzar ara fa més de 100 anys, l'any 1919, aquesta exposició tan important des del punt de vista de la història de la cartografia del nostre país, l'exposició cartogràfica catalana, que fa l'any passat l'Institut Cartogràfic Geològic de Catalunya va organitzar una exposició i en va fer una reedició del centenari d'aquesta exposició cartogràfica catalana que va organitzar la geògrafa de l'Institut Cartogràfic i Geològic, Carme Montaner. Ho he assenyalat això per dir que l'Eduard Fontserè s'integrà en el món excursionista dintre d'aquesta secció que, com veieu, tenia una vinculació molt clara amb la geografia. Bé, com a membre d'aquesta secció del SEC, per exemple, el 19 de juliol de 1922 s'escollí una nova junta d'aquesta secció, quedant escollit Marià Faura i Sans com a president i Eduard Fontserè va quedar escollit com a vocal segon de la mateixa secció. Dintre d'aquesta secció del SEC, Fontserè va llegir diferents conferències i organitzar alguna exposició abans de la Guerra Civil, per exemple, com la conferència que va impartir el 25 de maig de 1925 sobre l'observació i significació meteorològica dels núvols. És interessant assenyalar que hi ha aquest continu acostament del Fontserè a diferents entitats geogràfiques del nostre país, va ser, aleshores, en el marc d'aquesta secció del SEC, que va conèixer el geògraf Pau Vila, que llavors estava, tal com ho ha explicat el geògraf Josep Oliveres, embrancat en el procés de renovació dels estudis geogràfics a Catalunya, gràcies a les seves relacions amb el geògraf francès de l'Escola del Vidal de la Blaix, el Raül Blanchard. A més, cal tenir present que Pau Vila va ser president d'aquesta secció del SEC entre 1926 i 1931. Va ser aleshores quan s'afirmaren les relacions entre els dos científics, no? Entre Eduard Fontserè per una banda i el Pau Vila, diguéssim, per l'altra. Cal assenyalar que quan l'any 1931 Pau Vila va ser escollit president del Centre Excursionista de Catalunya, Fontserè va continuar ocupant el càrrec de vicepresident, càrrec que va mantenir fins al juny de 1932. Bé, un altre fet que vull remarcar, que no sé absolutament els vincles amb el món excursionista, però crec que hi devien ser, de fet és un fet d'ordre estrictament personal, però que va acostar l'Eduard Fontserè a la geografia, va ser el casament l'any 1931 de la seva filla, Maria Fontserè, amb l'estudiós, excursionista i geògraf Josep Iglesias, amb el qual, com s'assenyalaré a continuació, va acabar formant un tàndem fonamental en la història de la Societat Catalana de Geografia. Bé, la feble institucionalització dels estudis geogràfics a Catalunya durant el primer terç del segle XX, i aquí podem assenyalar, en primer lloc, els pocs anys que va estar vigent o en activitat la Societat Geogràfica de Barcelona, ho hem esmentat, 1895-1898, i la segona de les societats que es van crear,
la Societat de Geografia Comercial de Barcelona, 1909-1927, doncs, va fer que una part significativa dels geògrafs i de la intel·lectualitat catalana de l'època considerés necessària la constitució d'una societat dedicada a fomentar l'estudi de la geografia. Per aquest motiu, l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch i l'historiador Francesc Martorell van publicar l'anuari de l'Institut d'Estudis Catalans corresponent als anys 1927-1931, un informe en el que, entre d'altres coses, es sol·licitava la creació d'una societat geogràfica filial de l'Institut d'Estudis Catalans. A continuació, el 13 de maig de 1931, poques setmanes després d'haver-se proclamat la Segona República Espanyola, Francesc Martorell i Eduard Fontseré van constituir una ponència per estudiar les bases d'una oficina geogràfica a l'IEC. Dos anys més tard, el 1933, un cop consolidada la Societat Catalana de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques, Eduard Fontseré va creure que havia arribat el moment oportú per crear una societat de geografia filial de l'IEC. Per tal de dur-la a terme, va parlar d'aquesta iniciativa, segons Josep Iglésies, en Josep Puig i Cadafalch, que es va mostrar totalment partidari i va donar el suport més decidit. Aleshores, el 6 de març de 1935, Eduard Fontseré va convocar una reunió al local de la secció de Ciències de l'IEC, en la que hi van assistir Puig i Cadafalch, que cal, i és important assenyalar-ho, és el soci número 1 de la Societat Catalana de Geografia. Pau Vila, Miquel Santaló, Salvador Filella, Tomàs Carreras i Artau, Josep Maria Batista i Roca, Enric Ribas i Virgili, Josep Ferrer de Franganillo, Vicenç Torell i Josep Iglésies. Com a resultat d'aquestes gestions, aquell mateix any es va constituir la primera Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia, que estava presidida per Pau Vila i integrada per Pere Blasi, Lluís Soler i Sabarís, Enric Ribas i Virgili, Josep Iglésies i Eduard Fontseré, que hi era com a delegat de l'Institut d'Estudis Catalans. El primer curs de la Societat Catalana de Geografia, el curs 1935-1936, s'inicià el novembre de 1935 amb una conferència inaugural llegida per Pau Vila. I uns mesos més tard, ja l'any 1936, hi va participar Eduard Fontseré en una conferència titulada Exposició d'un pla d'estudis geogràfics superiors, que era una idea que ell ja tenia des del començament de la Segona República. Malgrat que les activitats d'aquesta societat van quedar paralitzades com a conseqüència de l'esclat de la Guerra Civil, Eduard Fontseré va publicar l'any 1938, amb la col·laboració del seu gendre, Josep Iglésies, un manual de geografia escolar titulat Elements de Geografia. El llibre va ser objecte d'una elogiosa ressenya de Pau Vila, en la que, no obstant, va apuntar el següent comentari crític. En l'estructura general del llibre, ens diu Pau Vila, potser caldria remarcar que hi ha un cert desequilibri en les proporcions de les parts que l'integren. Així, mentre són ocupades un centenar de planes amb els elements de la geografia matemàtica i de la geografia física, només se'n destinen una dotzena a la geografia humana. Perdonant, si dic que el biaix físic claríssim del Fontseré es nota claríssim en aquesta obra, diguéssim, de geografia. Bé, les activitats de la Societat Catalana de Geografia no es van tornar a emprendre fins l'any 1947. I aleshores ho van fer amb unes condicions gairebé de clandestinitat, com ho explica molt clarament en aquella entrevista que li va fer el geògraf Joan Noguer, doncs, que està gravada, doncs, i penjada, que es pot consultar, doncs, en el Josep Iglésies a la seva casa, doncs, el paper, i aleshores, el paper d'Eduard Fontseré fou de nou decisiu. Gairebé podríem dir que va fer el paper de fundador i refundador, clarament. Aquell any, l'any 1947, la major part dels membres que havien format part de la primera Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia es trobaven a l'exili o havien
o havien mort. Aquesta circumstància va fer que l'Institut d'Estudis Catalans nomenés una ponència, com es deia la terminologia de l'època, ara podríem dir comissió, doncs integrada inicialment per Eduard Fontseré i Josep Iglésies, a les quals s'hi van afegir, tan bon punt es van poder reintegrar, Pere Blasi, que va tornar de l'exili, i Ramon Bataller. Una ponència encarregada de posar en marxa de nou la Societat Catalana de Geografia. La conferència inaugural del curs 1947-1948 la va impartir el 22 de desembre de 1947 Eduard Fontseré, que va tractar el tema dels vents de tramuntana i de mestral a Catalunya. Tant aquesta conferència com les següents que va anar programant la Societat Catalana de Geografia es van impartir fins l'any 1962 al domicili particular de Josep Iglésies i Maria Fontseré, situada al passatge Permanyer, número 17 de Barcelona. Quan el desembre de 1948 es va constituir ja la primera junta de govern de la postguerra, presidida per Ramon Bataller, Josep Iglésies va passar a ocupar la funció de secretari i Eduard Fontseré la mateixa que tenia abans de la guerra, la de delegat de l'IEC, càrrec aquest que va mantenir fins a la seva mort l'any 1970. L'any 1950, la Societat Catalana de Geografia va retre a casa de l'arquitecte Lluís Bonet Garí un primer homenatge a Eduard Fontseré, en el que hi va intervenir per part de la societat el geògraf Pere Blasi. Tres anys més tard, el 27 d'octubre de 1953, Eduard Fontseré va llegir la conferència. Bé, aquí he passat en aquesta diapositiva que poden veure, eren els targetons que la societat d'aquests anys de gairebé de clandestinitat o de catacumbes, no? Com deia en Josep Iglésies, enviava, no? Doncs, fixeu-vos, la Societat Catalana de Geografia, doncs, prega l'assistència a qui sigui, doncs, a la casa d'en Josep Iglésies, passatge Permanyer número 17, aquí, tema de la sessió, en aquest cas, doncs, era una sessió que va llegir un dels socis de la societat, el psicòleg Josep Joan Piqué i Jové, i qui signa i qui envia la invitació és l'Eduard Fontseré. Bé, l'any, com estava dient, tres anys més tard, el 27 d'octubre de 1953, Eduard Fontseré va llegir la conferència inaugural del curs 1953-54, en el que va abordar el tema de la sismicitat de Catalunya, un tema que ja es va exposar ahir la tarda, molt bé, i que va ser publicada l'any següent per la Societat Catalana de Geografia. Aquí es poden veure, doncs, part d'aquests mapes, alguns d'ells crec que es van exposar, doncs, a la sessió d'ahir per la tarda. Bé, d'altra banda, a finals de la dècada de 1950, Eduard Fontseré va iniciar la seva col·laboració en qualitat d'assessor en els tres volums de la Geografia de Catalunya que va dirigir Lluís Soler i Savarís i que es van publicar entre 1958 i 1968. L'any 1960, la Societat Catalana de Geografia, per tal de celebrar els seus 90 anys, els de l'Eduard Fontseré, li va oferir un segon homenatge. El temps que, segons Josep Iglésies, i cito paraules textuals d'ell, es diu el Josep Iglésies, cal consignar en aquesta etapa la decisiva col·laboració prestada pels membres de la Societat Catalana de Geografia en la confecció de la miscel·lània Fontseré, que va publicar l'editorial Gustau Gili en commemoració del 90 aniversari. Entre aquests membres que van col·laborar i que estaven molt vinculats amb la geografia i amb la Societat Catalana de Geografia, doncs vull esmentar els següents noms. Ramon Bataller, que n'havia estat, tot i ser geòleg, doncs havia estat president de la Societat Catalana de Geografia, com acabem d'esmentar, Pierre de Fontaine, Josep Iglésies, Salvador Llobet, Josep de Serra i Ràfols, que tot i ser, doncs, arqueòleg o prehistoriador, doncs va ser president de la Societat Catalana de Geografia
en els anys de la postguerra, Lluís Soler i Sabarís, Pau Vila, Joan Vila Valentí i Pierre Vilar. L'any 1971 apareixia de forma pòstuma el llibre Recopilació de dades sísmiques de les terres catalanes entre 1100 i 1906, que havia escrit conjuntament amb el seu gendre Josep Iglésies. Una col·laboració que palesa el pregon mestratge que Fontserè va deixar en Josep Iglésies, que no sols va ser president de la Societat Catalana de Geografia, sinó un dels membres més destacats de la geografia catalana posterior a la Guerra Civil. En aquest sentit, el geògraf Joan Rebagliato, que coneixia molt bé a tots dos homes, va deixar escrit que, i cito paraules textuals seves, que els mestres veritables d'Iglésies foren Eduard Fontserè, i ens diu: Iglésies, de temperament extravertit, sempre admirà la rectitud, la contenció personal i el rigor científic del seu sogre. En segon lloc, doncs, de Pau Vila. La gran coneixença i admiració que Josep Iglésies tenia del seu sogre resten palesos en el seu, em permetreu l'adjectiu, en aquest cas cal posar-lo, doncs, del llibre Eduard Fontserè, Relació de fets, publicat l'any 1983, i que constitueix, des del meu punt de vista, una biografia de lectura obligatòria per a tots aquells interessats en conèixer no sols l'obra del biografiat, sinó la història de la ciència i la cultura catalana contemporània. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies per haver-te ajustat el temps. És a dir, i ara hi ha un torn de paraules. Si algú té alguna pregunta a fer, algun comentari, els panelistes podem fer-ho de viva veu, si voleu, i els espectadors, pues, és a dir, a través del xat. Antoni Roca, que no m'ha fet cas, la fa a través del xat. Voldria recuperar la columna meteorològica. Ah, sí. Ah, tornem enrere, no? A veure si torno, ho faig bé. Doncs, tant. No, el que volia dir és que potser s'ha de reivindicar aquesta columna que està allà mig abandonada al parc de la Ciutadella, que qualsevol dia algú passarà, alguna equip d'aquests municipals diran: aquesta pedra què cony és, oi? I potser s'hauria de restaurar, o no sé. Tu què dius? Sí, jo em permetràs que digui una cosa sobre aquesta columna i que dec en aquesta preparació d'aquesta, diguéssim, xerrada. Jo gairebé cada any porto els meus estudiants d'una assignatura obligatòria de Geografia Cultural al parc de la Ciutadella, perquè doncs, és un dels espais, un dels més simbòlics i més importants culturalment, científicament, de Barcelona. I moltes vegades començo la sortida amb els meus estudiants de geografia doncs, per la columna meteorològica. I com exactament igual que Antoni Roca, doncs, observo l'estat gairebé de runa, però diguéssim, la mala conservació que té, no? I jo no sabia la història d'aquesta columna meteorològica. El fet d'haver llegit doncs, l'obra del Josep Ricart i Giral doncs, em va portar doncs, a saber que doncs, era una columna que li havia encarregat el seu oncle, el Josep Fontserè i Mestres, en el Josep Ricart i Giral. I ho vaig trobar molt extraordinari, des de molts punts de vista, perquè jo crec que, en bona part, fomenta les relacions, l'Antoni Roca ho haurà estudiat millor, de la Barcelona doncs, de l'últim terç del segle XIX, que no eren tants els científics ni tants els geògrafs, finalment era una comunitat doncs, de gent preocupada per un seguit de temes. Doncs, per una banda, de la família Fontserè Mestres, amb
Josep Ricart i Girard, que crec que els que es dediquen a la meteorologia també saben de les seves aportacions, com per altra banda, que és un tema, el de la meteorologia, la climatologia, doncs, que és central, diguéssim, en els estudis, en l'anàlisi geogràfic. I quan vaig trobar que, diguéssim, era un encàrrec del Josep Mestres, del Josep Fontserè i Mestres, en el Josep Ricart i Giral, ho vaig trobar genial, perquè doncs, després es veuen les vinculacions familiars del Josep Ricart i Giral amb el jove Eduard Fontserè. La meteorologia, la geografia, no? Doncs un tema que està aquí vinculat amb aquesta columna que efectivament té una gran importància per la història de la geografia, de la meteorologia i de la ciència a casa nostra. I he de dir que en una conferència que es va fer de la Societat Catalana de Geografia, que va participar una geògrafa doncs, de la Universitat Rovira i Virgili, potser els que sou de meteorologia el coneixeu millor que jo, doncs la Manolita Brunet, que va estudiar a mi, va fer els cursos de doctorat amb mi i va parlar dels temes doncs, de les sèries estadístiques de meteorologia, jo li vaig exposar el tema aquest de la columna meteorològica. Que, per altra banda, he vist, ho dic com a tema molt interessant, que és un tema no únic de Barcelona, sinó d'altres ciutats occidentals. Per tant, és un tema que dona de si dintre del camp de la història de la meteorologia. La meva part, res més. Bé, moltes gràcies. En Javier Martín Vide et felicita per la conferència i reivindicar des del camp de la geografia la figura de Fontserè, que diu que no està prou reconeguda. I la Eva Oriol fa el suggeriment si no podria ser una feina de la camp. I aquí, doncs, és a dir, el Jordi, que es desperti, i a la qual ens hi podríem afegir des de la Societat Catalana de Físiques, de reivindicar la reconstrucció, reparació de la columna, és a dir, a l'Ajuntament de Barcelona, perquè donar-li el prestigi que mereix. Sí, sí, forma part del patrimoni científic i cultural de Barcelona, sense cap mena de dubtes. Molt bé, doncs dit això... Des del Servei Meteorològic de Catalunya també ens afegirem a intentar arreglar i recuperar la columna. No diguem allò de que com més siguem més riurem, sinó que diguem que com més siguem més força tindrem, si és que arribem a tindre alguna força. Gràcies de nou. I ara dono la paraula a Marc Prohom, que és doctor en geografia per la Universitat de Barcelona. Treballa a l'àrea de climatologia del Servei Meteorològic de Catalunya, és a dir, i és membre del grup de climatologia de la Universitat de Barcelona, vocal de l'Associació Catalana de Meteorologia i col·laborador de l'Observatori Fabra. Dins de l'àrea de la climatologia ha treballat, és a dir, amb el rescat de sèries climàtiques, anàlisis de qualitat i monitoratge del canvi climàtic a Catalunya. Ha estat coautor i membre de la Comissió Tècnica del Tercer Informe sobre el Canvi Climàtic a Catalunya i participa en diferents projectes de recerca. Marc, quan vulguis, endavant. Gràcies, Joan. I agrair l'oportunitat de fer aquesta ponència, que m'ha semblat molt interessant, molt oportuna, i que espero que us agradi a tots plegats. I passo a compartir la presentació. Bé, la ponència que durant aquesta mitjoreta us presentaré doncs, ve a ser una mica un compendi de tots, una visió general dels estudis climàtics que s'han dut a terme al Servei Meteorològic de Catalunya, tant en la primera etapa com en l'etapa actual, i anirem veient paral·lelismes o aspectes que són comuns a les dues etapes i d'altres que realment són molt diferents en l'actualitat. Per tant, el guió de la xerrada serà aquesta, veure aquesta pinzellada dels estudis climàtics a la primera etapa del Servei Meteorològic i veure doncs, quins són els principals estudis climàtics en els quals se centra el Servei Meteorològic actualment, amb aquestes dues vessants que ja veurem que són els serveis climàtics i el canvi climàtic. Bé, el Servei Meteorològic de la primera etapa, que va de l'any 21 al 39, doncs podríem dir que, pel que fa als seus objectius, l'any 26, Eduard Fontserè
en un escrit que fa defensant la seva perpetuïtat en plena dictadura de Primo de Rivera l'any 26, doncs descriu, fa una detallada descripció en què es dedica el servei meteorològic i per què és tan important la seva tasca. Ho desgrana en tres aspectes. Un és l'estudi climàtic del país, per tant ja apunta com una de les ocupacions del servei meteorològic que és la climatologia, com no pot ser d'altra manera. També estudia el que són les variacions del temps. Aquí doncs, parlaríem de campanyes d'observació per desgranar quines són les interaccions entre la geografia i, podríem dir, la dinàmica atmosfèrica. I una tercera vessant, que és aquesta formació diària de les cartes del temps, és a dir, tot el que seria lligat a la predicció. De fet, en aquest escrit, aquí ho he posat, no sé si es veurà prou bé, però ja us ho llegeixo, doncs ell, en castellà, lògicament, perquè estem en dictadura, doncs descriu quins són els motius o en què es dedica als estudis climàtics. I diu, estudio climatológico del país, en particular por lo que concierne a la pluviometría, base de la agricultura y de la industria, y sin cuya terminación será imposible ningún progreso teórico ni práctico que se piense improvisar en materia de meteorología aplicada a la riqueza pública. És a dir, aquest paràgraf realment desgrana, en certa manera, quins són els elements pels quals és important la climatologia en aquest primer servei. Un és la preponderància per l'estudi per la pluviometria. No és altra cosa resposta a la variabilitat nostra, a la variabilitat del règim pluviomètric del país, lligat a la geografia principalment, i que, per tant, centra els estudis climàtics en aquesta variable. Una altra ja, la vessant aplicada, és a dir, l'interès de l'agricultura i la indústria per tots aquests estudis climàtics que ajudin doncs, a la seva correcta gestió. La meteorologia aplicada, novament, i aquesta vessant de riquesa pública, és aquest vessant públic, aquesta doncs, voluntat de que tot el que es faci des del servei meteorològic sigui útil per la societat. Per tant, és molt fi. Fontserella, ja ho hem vist al llarg d'aquestes jornades, que la terminologia i també la descripció i l'ús de les paraules ho feia de manera molt fina i molt ben estudiada. I en aquest paràgraf ho veiem perfectament. Si haguéssim de parlar de quina és la fita més important del primer servei meteorològic perquè fa els estudis climàtics, és sens dubte l'Atlas Pluviomètric de 1930, impulsat per Joaquim Febrer, del qual en va parlar ja profusament el doctor Javier Martín Vida a la primera jornada, però que en aquesta diapositiva doncs, volia destacar quatre aspectes d'aquesta autèntica obra ingent que és l'Atlas Pluviomètric. Un és el que hi ha al darrere d'aquest treball i és la tasca de rescat de dades que es fa, és a dir, la recopilació d'informació, de dades que van més enllà de la gestió del servei meteorològic d'aquella època i que enllaça amb experiències prèvies de la xarxa de la granja experimental o fins i tot anteriors. Per tant, aquesta feina que fa de rescat i de recopilació, lògicament l'anàlisi de les dades, no només rescata, sinó que fa doncs una composició de les dades i una anàlisi molt fi. També l'aspecte que trenca fronteres. Això ho sabem tots, la meteorologia i la climatologia no entén de fronteres polítiques. I aquí, en aquest treball, doncs, hi ha referències a dades procedents de la Catalunya Nord, de la Franja i també del nord de Castelló. Òbviament, perquè hi ha estretes relacions amb institucions, com en aquest cas l'Observatori de Perpinyà, amb la qual hi havia una fluida, podríem dir, correspondència. I al darrere també d'aquesta obra doncs, hi ha aquesta voluntat de mantenir i anar eixamplant tot el que és la xarxa d'observacions, especialment pluviomètriques, que cobreixen Catalunya i que al llarg dels anys 30 doncs, es va ampliant fins a més de 350 punts d'observació. D'aquesta obra cal també detallar o donar èmfasi en que és una obra d'alta precisió. No només es fa una descripció de la climatologia podríem dir estacional o mensual, a partir dels acumulats pluviomètrics, sinó que es fa una anàlisi més fi, com aquestes cartografies del centre i de la dreta, on es fa doncs, una anàlisi de quin és el percentatge en el total anual doncs, de les aportacions de cada mes, en la qual es pot veure una mica quin és el règim de pluviometria, o altres aspectes, com són el nombre de dies de precipitació que es mesuren en diferents franges temporals. Per tant, és un estudi i un treball de gran precisió. Lligat
aquest treball, no podem desmereixer ni molt menys tota la sèrie d'estudis climàtics periòdics que es van editant al llarg d'aquesta primera etapa i que es van canalitzant a través de les notes d'estudi, especialment. Hi ha d'altres obres, però les notes d'estudi són veritablement una finestra del servei meteorològic i on van a parar tots els estudis que s'hi realitzen. Des del punt de vista climàtic, podríem dir que hi ha dues grans etapes en les notes d'estudi. Una que és la prèvia a 1930, aproximadament, on bona part dels estudis es dediquen a butlletins de pluviometria, a butlletins estacionals de pluviometria i als sondatges atmosfèrics que es feien des de Barcelona. És a partir del 1930 i fins a les acaballes d'aquesta primera etapa del servei on tenim doncs, un llarg exemple d'estudis climàtics de gran detall i que val la pena de llegir perquè són molt interessants i sobretot pel llenguatge que utilitzen, que realment és, hi ha un gran esforç de divulgació al darrere d'aquestes notes. Cal dir que en el web del Centenari del Servei Meteorològic de Catalunya, aquí teniu l'adreça, es poden consultar aquestes notes d'estudi digitalitzades, a part de moltes altres publicacions prèvies i posteriors, i que, per tant, doncs, animo a l'audiència que hi dediqui un temps perquè realment és molt interessant. En destaco aquí algunes, com són diferents assajos sobre els climes locals de Caldes de Montbui, l'Aldea, Tarragona, Olot, que són aquests reculls de dades històriques que es fa i que s'interpreten les seves dades, o d'altres de més aplicats, com són aquests el perill de les glaçades a Catalunya, o l'assaig per una nova forma d'historial termopluviomètric dedicat als problemes sanitaris, o d'altres notes que ens parlen de nous tipus d'observacions meteorològiques, com són les de, en aquest cas, oceanogràfiques, com és la temperatura de l'aigua al mar a Barcelona, o, en el cas de la precipitació, estudis fins pel que fa a la distribució horària de Barcelona. N'he destacat aquests, però realment n'hi ha molts d'altres que tenen un gran interès. I com us deia, les notes d'estudi tenen un format molt innovador, són d'una lectura molt fàcil, fins i tot per a algú que no hi té doncs, una expertesa elevada i que tenen o es destria d'elles un gran esforç per la voluntat divulgadora, sense desmereixer el rigor. Per tant, són notes d'estudi molt, molt interessants. Aquí n'he destacat tres exemples de la forma com ells mostraven aquesta informació. En el cas de l'esquerra, doncs, són un estudi que es va fer sobre un període de sequera de l'any 22 al 23 i on es cartografien aquestes trajectòries o aquestes línies de pressió per exemplificar per què aquell període doncs, va ser una època d'absència de precipitació. O aquest diagrama del centre, on ens hi podíem estar una bona estona. És un diagrama molt innovador on recull doncs, les dates de la primera glaçada i de la darrera glaçada relacionat doncs, amb molts aspectes pel que fa sobretot als efectes sobre l'agricultura i en diferents àmbits de la geografia. És veritablement una joia aquest diagrama i que tindríeu oportunitat de consultar en aquest web que us comentava abans o a l'esquerra, perdó, a la dreta, doncs aquest diagrama de l'evolució mensual de la temperatura de l'aigua del mar, referida també amb la temperatura de l'aire, i on es comprova doncs, aquest lleuger doncs, decalatge entre una variable, la temperatura de l'aire, i la temperatura del mar, que en aquest cas doncs, té un pic desplaçat cap a finals de l'estiu o principis de la tardor. Són exemples només d'aquest contingut. I també una altra línia dels estudis climàtics o dels serveis climàtics a la primera etapa és aquesta voluntat de servei públic. I aquí poso un exemple d'aquesta provisió de dades a la carta, és a dir, a sol·licitud del ciutadà. Hi ha molts exemples a l'Arxiu General de la Diputació de requeriments per part de, sobretot són empreses, per cobrir doncs, sinistres que poden haver tingut una relació amb la meteorologia. En aquest cas, de l'any 26, doncs, veiem que des d'una empresa o una companyia d'assegurances doncs, es demana quin era el temps en el que hi havia al port de Barcelona durant unes dates concretes on hi havia una boira molt espessa i que va comportar un accident de navegació amb un vapor al Príncipe de Viana. Per tant, aquesta aplicació pràctica que el primer servei ja tenia i que, curiosament,
aquest tipus d'informació actualment continua vigent plenament i es continuen fent respostes a sol·licituds, com veurem. Si passem a l'etapa actual, doncs veiem que els estudis climàtics, en certa manera, segueixen aquesta estela iniciada fa 100 anys. Hi ha matisos molt, molt importants, però l'essència, aquest servei públic, continua ben vigent. Dir, però, que l'àrea de climatologia, que és l'àrea que doncs, ofereix aquests serveis climàtics, el 2003, que és quan es crea el Servei Meteorològic com a empresa pública, doncs, té unes ocupacions que, podríem dir, no estan directament lligades amb la climatologia, i és que estava dedicada a la gestió de la xarxa d'estacions meteorològiques automàtiques amb tot el que comportava aquesta dedicació, és a dir, tot el que és el manteniment de l'instrumental, control de qualitat de les dades, i per tant aquesta ocupació, a part que també tenia una dimensió menor a l'actual, doncs ocupava bona part del temps de la climatologia. Això no vol dir que no es fessin estudis climàtics, se'n van fer, com per exemple els diversos butlletins d'anàlisi climàtica, com el sonar butlletí mensual, estacional, etc. Però sí que realment és a partir de 2011 quan podríem dir que l'àrea de climatologia assumeix altres funcions i sobretot aquest pes que tenia doncs, el manteniment d'aquesta xarxa d'estacions automàtiques doncs, recau en una altra àrea, que és l'àrea de sistemes d'observació meteorològica, que s'ocupa d'això. Això permet disposar de més temps i també de doncs, més recursos per dedicar als estudis climàtics i creixen fins a les 10 persones actuals aquests dos equips, que són els equips de serveis climàtics i de canvi climàtic, que tot seguint anirem veient a què es dediquen en l'actualitat. L'equip de serveis climàtics, per entendre en certa manera què és el que fa, doncs hem de fer una definició del que, el que es coneix o que es pot entendre com el servei, què és un servei climàtic. No? Podríem dir que una dada climàtica, una dada meteorològica, una observació, de per si no aporta molta informació. Sí que l'aporta realment, però sense molt més enllà del que seria doncs, una informació. El veritable repte d'un servei climàtic és fer aquesta transformació d'una dada a una informació que sigui útil per un usuari final, que és el que està a la cua d'aquest diagrama que veieu i que és gentilesa del Barcelona Supercomputing Center, que és una de les institucions que hi treballa amb més detall. Però el Servei Meteorològic de Catalunya, doncs, podríem dir que participa perfectament d'aquest flux. Tenim unes dades que entren, els climatòlegs transformen aquestes dades en informació, en coneixement, podrien ser, per exemple, els butlletins, i després s'estableix un diàleg entre aquesta informació que oferim amb l'usuari final, fins que es convergeix en un servei que pot ser útil i que pot ajudar a les decisions d'aquest usuari final i en reduir, en certa manera, el risc i el que va associat a tota activitat que està afectada per la meteorologia o la climatologia. Seguint doncs, aquest esquema, l'equip de serveis climàtics, l'actual servei meteorològic, podríem dir que pivota sobre tres eixos s'ocupa de tres eixos principals. En primer lloc, és el monitoratge del clima present, és a dir, tot el que són els butlletins climàtics mensuals, estacionals, anuals, de l'any pluviomètric, que s'emeten regularment i que ens donen una fotografia de l'estat actual de la climatologia, doncs, com a molt, a 30 dies vista. I això ens reporta doncs, informació molt bona de quina és la situació actual. També destaquem aquí l'estat de la sequera, un servei que s'ofereix des del web i que doncs, ens dona amb una resolució molt alta quina és la situació de la sequera a Catalunya a una resolució d'un quilòmetre i que permet, per tant, utilitzar aquesta informació doncs, per moltes utilitats com són l'agricultura o la gestió de l'aigua. Per exemple, l'Agència Catalana de l'Aigua és un dels usuaris principals d'aquest tipus de producte i, de fet, gràcies a aquesta informació, doncs, s'activen les alertes per sequera a nivell del territori. Per tant, són un tipus de servei, aquest monitoratge present. I, com us deia anteriorment, un altre eix sobre el qual pivota l'activitat de l'equip de serveis climàtics és aquesta resposta a les sol·licituds de dades. Les sol·licituds que ens venen doncs, de la ciutadania, del sector públic o del sector privat,
i que veieu que té un pes considerable. Estem parlant de mitjana, fluctua molt en funció de l'any, també la meteorologia doncs, afecta molt. Si és una meteorologia plàcida, doncs, el nombre de sol·licituds és menor, però el 2020, per exemple, que va ser un any mogut meteorològicament parlant, doncs es trasllada en un augment en el nombre de sol·licituds d'informació. Bona part d'ells són per informació per cobrir sinistres, per tant, lligat a assegurances, però d'altres són lligats a informació que sol·licita, per exemple, el que és el... perdó, m'he equivocat ara. Doncs el que seria sol·licitud de dades provinent d'investigadors, per exemple. I el tercer punt és tot el que sigui resposta a serveis climàtics més específics. Una mica el que serien serveis a la carta que demanden doncs, diferents usuaris i que des d'aquest equip es dona resposta. El primer d'ells, sens dubte, va ser l'Atlas Climàtic, el 6190, que es va editar l'any 97 i que es va actualitzar el 2001 i que va ser, podríem dir, el primer servei climàtic que es va oferir a la societat i que enllaçava, com hem vist abans, amb els serveis que havia ofert el primer servei climàtic, servei meteorològic l'any 30. Altres exemples, per exemple, doncs aquí tenim aquesta rosa dels vents. Al web oferim informació sobre els patrons de vent, aquestes roses de vents que són de gran utilitat per diferents usuaris, com són els navegants, especialment de navegació esportiva, o també informació de cara a cap a on es dispersen els contaminants majoritàriament parlant, perquè aquestes roses de vents les oferim a resolució horària. Altres informacions són, per exemple, els graus dia de calefacció o graus dia de refrigeració, una informació molt útil, per exemple, per a l'arquitectura o per a la gestió de l'habitatge. A partir d'aquesta informació doncs, ja es confeginen, en certa manera, el que són els aïllaments dels habitatges. O una informació molt curiosa i que ens va venir fa uns anys d'una empresa que es dedicava a la recollida de brossa a Barcelona i que ens va demanar informació per esbrinar quin era el pes de la meteorologia en la seva activitat. I realment vam veure, vam comprovar a partir d'una anàlisi molt fina de la quantitat de brossa que es recull diàriament, vam veure que en el 60% dels casos aquests increments de brossa al carrer estava relacionat amb la meteorologia, amb meteorologia adversa que provocava doncs, aquest increment en la brossa que doncs, anava a parar als carrers de la ciutat. Per tant, un exemple de servei a la carta, en aquest cas, per una empresa privada. Si saltem a l'altre equip, a l'equip de canvi climàtic, doncs també, novament, podríem dir que la seva activitat pivota en tres eixos. Un de molt important i que novament doncs, comporta molta ocupació, és el que és el rescat de dades. És a dir, tota la recopilació d'informació meteorològica o fenològica, no parlaré de fenologia perquè la Montse doncs, en parlarà després d'això, i aquesta activitat doncs, del rescat de dades doncs, comporta identificar possibles fonts documentals que tinguin informació climàtica del passat. Després, aquesta informació es digitalitza, s'escaneja o es pren en fotografies i, finalment, passen a la base de dades. És un flux de dades molt interessant i que permet doncs, millorar el coneixement climàtic del país i també preservar el que aquí anomenem la memòria climàtica del país. De fet, lligat amb l'anterior, el segon eix seria aquesta voluntat de construir sèries climàtiques i fenològiques de qualitat i que siguin homogènies, amb la intenció de tenir una bona visió de l'evolució del clima al país i, per tant, fer aquest monitoratge del canvi climàtic fins al present. Un exemple d'aquest tipus d'estudis és l'edició del Butlletí Anual d'Indicadors Climàtics, que s'emet cada any. Ara estem a punt de treure el corresponent al 2020 i que, a partir de tota una quantitat de sèries disponibles que s'ha fet una anàlisi de qualitat molt exhaustiva, doncs permeten tenir una visió molt acurada de quin és l'estat del clima a Catalunya i quina ha estat l'evolució des de doncs, 1905, en alguns casos, o fins i tot 1780, en el cas de Barcelona. I, finalment, el tercer eix sobre el qual pivota aquest equip de canvi climàtic doncs és aquesta... aquest enllaç amb el segon també, i és aquests continguts que té aquest butlletí anual d'indicadors,
com són aquestes gràfiques d'evolució de la temperatura o de la precipitació. De fet, aquests són gràfics primícia, perquè són els que quedaran inserits en el proper butlletí que, com us deia, a finals de maig sortirà a la llum i que ens donarà una imatge de com està la situació del canvi climàtic a Catalunya. I ara sí, el tercer eix és aquesta voluntat d'anar cap al futur, és a dir, de proporcionar projeccions de canvi climàtic a alta resolució i que permetin doncs, millorar les polítiques de planificació o d'adaptació al canvi climàtic. Hi ha molts usuaris que ens demanen aquesta informació perquè també, com a servei meteorològic, som capaços d'afinar molt en el que és la resolució espacial d'aquestes projeccions, i alguns exemples dels productes que oferim doncs, són aquestes gràfiques d'evolució de la temperatura o de la precipitació en funció dels diferents escenaris de canvi climàtic i, com us deia, és una informació de gran utilitat per a un ampli ventall d'usuaris. I això, tota aquesta quantitat de feina que es realitza, doncs no és possible si no s'estableix, lògicament, aliances amb un ampli ventall d'institucions, de centres de recerca i de doncs, usuaris finals que ens ajuden a afinar en aquest servei que donem i també doncs, reporten beneficis a la seva activitat. No entraré en detall, perquè aquí hi ha molta informació, però veieu que realment es treballen temàticament amb molts tipus d'usuari. Salut és un exemple, només un exemple detallaré el que s'ha fet amb l'Hospital de Sant Pau en un tipus de patologia cardiovascular on hi ha un lligam bastant important amb la meteorologia, especialment amb canvis de pressió sobtats. Doncs això és un tipus de servei que s'ha donat, en aquest cas, a la salut. Òbviament, en l'àmbit de la gestió i la planificació territorial hi ha molta vinculació amb molts estaments, amb l'Agència Catalana de l'Aigua, l'Institut Cartogràfic i Geològic, l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. Són, podríem dir, usuaris i nosaltres ens diguéssim que també ens, entre cometes, aprofitem de la seva activitat per anar afinant amb aquests tipus de serveis. L'agricultura i l'alimentació, amb l'IRTA, hi ha una gran relació sobretot per veure com l'impacte del canvi climàtic pot afectar a les explotacions agrícoles. Amb la universitat i la recerca també hi ha molts vincles amb diferents universitats, amb el Barcelona Supercomputing Center, amb el CREAF, i seguiríem amb educació, comunicació, lògicament amb TV3, Catalunya Ràdio, hi ha una relació molt gran, perquè veieu doncs, aquest ampli ventall de relacions que des de l'àrea de climatologia establim i també esmentar aquesta voluntat sempre d'internacionalització i aquesta voluntat de proveir dades de Catalunya a xarxes europees d'observació perquè tinguin la informació més actualitzada de l'estat del clima del nostre país i que entrin en aquest context europeu. Ja per acabar, doncs, sempre agrada doncs, dir en què treballaràs en el futur. Doncs bé, gràcies a que des del servei meteorològic s'ha doncs, s'ha fet un esforç d'establir un pla estratègic i indicar doncs, els eixos d'actuació. En matèria de climatologia en destacaríem tres. Un seria aquesta edició d'un Atlas Climàtic 91-2020. Sabem que el període internacional és el vigent, el 91-2020, per tant hem de treballar cap a generar productes climàtics en aquesta línia i l'Atlas Climàtic i les normals climàtiques són dos productes que van en aquest sentit. Un altre molt interessant i que està a punt de ser una realitat, el 4 de juny, en un acte que se celebrarà a la Biblioteca de Catalunya, doncs es presentarà, doncs és aquesta obertura en línia del fons documental històric del Servei Meteorològic. És un fons que s'ha digitalitzat, que s'ha catalogat i ara estem ja en condicions de mica en mica anar oferint doncs, aquest valuós fons documental perquè tothom que vulgui, historiadors, científics, l'ampli ventall d'usuaris, doncs, puguin accedir-hi. I, finalment, un tercer punt, que és anar millorant aquests productes de monitoratge del canvi climàtic. I ara estem en un projecte amb el BCC, amb el Barcelona Supercomputing Center, per fer aquest pla d'informació integral del canvi climàtic a Catalunya, que millorarà molt la informació que tenim d'aquest fenomen al nostre país. I per part meva, res més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que sigui interessant o hagi estat interessant. I ara, si hi ha preguntes, doncs estic obert completament. Hi ha un parell
de preguntes aquí al xat. Eva Oriol vol saber si les projeccions climàtiques es fan en col·laboració amb el BCC. Sí, s'ha fet en el passat amb el BCC. Es van fer un tipus de projeccions que es diuen de tipus dinàmic i que requereixen doncs, un alt poder de computació i, lògicament, el BCC és una entitat que té molt de poder i molt de múscul en aquest sentit. I ara, com us deia en aquesta última diapositiva, doncs, encetarem un projecte amb ells per fer aquest pla d'informació integral del canvi climàtic on identificarem aquells models climàtics més precisos que ens reporten més informació més acurada sobre el país i que permetrà oferir a l'usuari final doncs, un tipus d'informació molt, molt bona per tot el que és l'adaptació al canvi climàtic. Per tant, sí que amb el BCC hem estat i continuem amb vincles. Sí. Bé, hi ha una altra pregunta del Javier Martín Vide, que diu textualment, a nivell global, 2020 és el segon any més càlid, darrere del 2016. A Catalunya ha sigut el 2020 també, oi? Sí, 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 ha estat per poques dècimes, però sí que ha estat el més càlid. De fet, a l'Ebre va ser clarament el més càlid, l'Observatori de l'Ebre, que és l'històric de Catalunya. I sí que els treballs que estem fent ara de confecció d'aquest butlletí anual d'indicadors climàtics doncs, ens apunten que, efectivament, 2020 ha estat el més càlid. Sí, sí. I no és un fet aïllat. És un fenomen que, malauradament, gairebé any rere any anem batent el rècord anterior. L'Eva Oriol insisteix, pregunta si teniu algun model propi per estudiar per fer projeccions climàtiques. Model propi, no. El que fem és utilitzar models a resolució global i es fa com un downscaling, una regionalització a Catalunya i diguéssim que ens donen una informació més fina. Però en models propis, de fet, tret d'alguns, bueno, per exemple, l'IMET sí que té un model de predicció, però en el nostre cas utilitzem els models de resolució global niats a Catalunya. Hi ha un ampli ventall, afortunadament cada cop són d'ús més públic i es poden fer ús doncs, amb molts models que tenen una bona resolució a Catalunya i que permeten doncs, tenir una bona visió a través d'aquesta regionalització del clima i de la projecció. Pues, no hi ha res més. Donar-te les gràcies de nou. Moltes gràcies per la xerrada. I moltes gràcies per fer-nos a veure, com a mínim els profans com jo, que el Servei Meteorològic de Catalunya és alguna cosa més que proporcionar les dades perquè surtin els homes del temps a TV3 explicant que aquest cap de setmana, la setmana que ve, farà molt de fred. Gràcies de nou. Vosaltres. Bé, si seguim endavant, la següent xerrada és de la Montserrat Bustos, que parlarà sobre fenologia del Servei Meteorològic de Catalunya. Montserrat Bustos és llicenciada en física per la UB i també té un màster en climatologia aplicada de la UB. Treballa en el Servei de Meteorologia de Catalunya dins de l'equip de canvi climàtic i és membre de la CAM i de la COM, és a dir, i fa una estoneta m'he enterat que no és membre de la Societat Catalana de Física. Endavant, Montse, i perdona la broma. No, no, moltes gràcies i no patiu que amb això posaré remei ràpidament. Llavors comparteixo pantalla i que sabíeu que posem remei ràpidament aquest problema i us vull agrair que m'hagueu convidat per parlar de fenologia a la CAM, a l'Institut d'Estudis Catalans i a totes les societats que estan involucrades en aquestes jornades i sobretot que surti la fenologia aquí, que és una temàtica que es coneix poc. I això és bo sempre donar-la a conèixer. Llavors, per donar-la a conèixer, primer de tot, m'agradaria comentar que és la ciència que estudia la relació d'aquests fenòmens cíclics que succeeixen anualment als éssers vius i a la natura, aquesta relació dels fenòmens cíclics de la natura amb el clima. O sigui, quan arriben les onanetes, quan floreix l'ametller, quan es veuen les primeres papallones. I comencem veient com va tractar la fenologia a la primera etapa del Servei Meteorològic de Catalunya.
però això ens hem de remuntar a una prèvia, a uns precedents que són la primera feina que va tenir Eduard Fontseré, on cobrava un petit sou, que va ser la Granja Experimental de Barcelona. En aquesta feina, Hermenegildo Gorría, que era el que portava la Granja Experimental, el va contractar per gestionar la xarxa meteorològica i perquè fes les classes de topografia que ell ja no les podia donar més. Llavors, quan va arribar Fontseré, va augmentar la quantitat d'observacions, va engrandir la xarxa meteorològica de Catalunya i Balears i, a banda de publicar els fulls meteorològics, va crear el Boletín Agrícola y Meteorológico de la Granja Experimental de Barcelona. D'aquesta època, aprofito per dir que són les primeres publicacions de Fontseré plenament centrades en l'àmbit de la meteorologia. I, per exemple, és curiós que en el primer Boletín Agrícola y Meteorológico que es va publicar, Fontseré ja deia que allà sortien reflectides totes les dades que li arribaven i, a part, totes les dades que fossin publicades d'àmbit nacional i estranger relacionades amb el tema agrícola i totes aquelles que ingenieros i peritos, por los particulares, se dignen a coadyuvar a la major informació d'este boletín. O sigui que això ja dona idea que ell el que volia era aglutinar, a fer una crida a tothom que col·laborés i amb la col·laboració de tothom mostrar els resultats. I aquest és un caràcter que té la seva feina, una empremta que defineix la seva feina i que també defineix la feina del Servei Meteorològic de Catalunya. Aquí veieu un exemple dels fulls d'observacions meteorològiques de la Granja Experimental de Barcelona i aquí veieu un altre exemple d'un full d'observació meteorològica de la Red Meteorològica de Catalunya i Baleares que enviaven a la Granja Experimental i amb tot això es confeccionaven les dades meteorològiques per saber com havia anat el temps. Llavors, ara ja passa el temps, Fontseré entra a la Societat Astronòmica de Barcelona, crea la xarxa meteorològica allà, crea l'estació aerològica de Barcelona i a partir d'aquí crea el Servei Meteorològic de Catalunya. I és director, participa a les reunions internacionals de directors i després, com ell se sentia fort amb el tema agrícola i amb el tema d'aerologia, pertany a dues comissions internacionals, la Comissió Internacional de Meteorologia Agrícola i la Comissió Internacional d'Exploració de l'Alta Atmosfera. Després, a banda, pel tema de núvols, també entrarà a la Comissió Internacional d'Estudi de Núvols. Doncs amb aquestes reunions de la Comissió Internacional de Meteorologia Agrícola va ser quan, el 1929, van decidir que tots els serveis meteorològics havien d'impulsar les observacions de tipus fenològic. I ell, recollint aquesta crida, la va transportar ràpidament a Catalunya i el que va fer va ser crear la Comissió Catalana de Meteorologia Agrícola, perquè la fenologia és una ciència incòmoda, perquè els climatòlegs no se senten còmodes amb biologia perquè no dominen aquest àmbit i els biòlegs o ecòlegs no dominen l'àmbit de la climatologia. Llavors, és millor fer-la amb gent que conegui diferents àmbits i unir diferents forces perquè sigui una ciència que pugui reeixir amb els seus resultats. Llavors, dins d'aquesta Comissió Catalana de Meteorologia Agrícola van participar experts en botànica, els noms dels quals segur que els sonaran, experts en agricultura, com el senyor Josep Via, que sonarà a qui hagi vist les notes d'estudi, perquè ell era propietari agrícola i, de fet, ell era pagès, però li agrada molt el tema meteorològic i la nota d'estudi 47 és seva, que descriu el clima de l'aldea. També van participar experts en boscos com el senyor Josep Lluís Vives i experts en climatologia amb tres persones del Servei Meteorològic de Catalunya, com són Gabriel Campo, Joaquim Fabré i el propi Eduard Fontseré. Llavors, a partir d'aquestes reunions, van agafar la llista internacional d'espècies a observar, van fer l'adaptació a Catalunya i van redactar les normes d'observació, demanant, si us plau, que és millor observar poca quantitat de coses, però de forma molt acurada i periòdica sempre, que sobretot era important apuntar bé el dia, donaven recomanacions per distingir bé determinats ocells i la següent part d'aquestes recomanacions era el llistat de plantes que s'havien triat, d'ocells i d'insectes, que d'insectes finalment només van triar la papallona blanca de la col.
Llavors, aquest seguit de recomanacions es van enviar a tots els observadors o gent que se sabia que estaria interessada en el tema, amb una carta on deien que, si us plau, si ells veien que no podien o que els era impossible o que no era del seu interès, ho fessin extensiu a gent que sí que pogués interessar. Llavors, arrel d'aquí, van començar a recollir les primeres observacions fenològiques i les anaven destriant. De fet, el propi Fontseré, quan assisteix a l'any 1932 a la reunió de la Comissió Internacional de Meteorologia Agrícola a Múnich, envia dues comunicacions. La primera, anunciant la creació de la Subcomissió Catalana de Fenologia. I a mi em va resultar curiós veure com aquí la Comissió Catalana de Meteorologia Agrícola la traduïa amb aquest altre nom més tècnic quan parlava d'ella, quan es referia d'ella a l'exterior. I també envia una comunicació relativa al perill de les gelades, que és una comunicació que a poc després es traduirà en una nota d'estudi. La nota d'estudi número 51, que justament heu vist aquell gràfic que Marc Proomus ha ensenyat. Llavors, el propi Fontseré, amb l'ajut de la Maria Campmany, l'única dona que va treballar al Servei Meteorològic de Catalunya, van agafant les observacions, van destriant-les, van unint-les, van estudiant-les, i arrel d'aquest estudi surt la primera nota d'estudi i única sobre fenologia del primer Servei Meteorològic de Catalunya, que és aquesta, la de primers resultats de conjunt de les observacions fenològiques a Catalunya. Aquesta nota ja va sortir en època de guerra i tenia molt pocs anys, però vam preferir publicar una nota ràpid en pocs anys que no deixar el tema sense treballar. Llavors, en aquesta nota d'estudi, primer de tot, bé, aquí tradueix també en forma resumida quines són les espècies vegetals i animals que observen, amb el calendari de les principals operacions de conreu, que això m'he oblidat de dir-ho abans. I el primer que fan en aquesta nota d'estudi és el càlcul d'anomalies, on comenten la diferència de les dates d'events fenològics, com per exemple la floració de diferents plantes, respecte a la normal. I això ho podien fer perquè ja tenien dades fenològiques de l'època de l'Escola de la Granja Experimental de Barcelona. I això els hi permet traçar unes línies mestres i comparar respecte a aquestes línies del passat. En aquesta nota d'estudi també miren quines són les dates mitjanes de brotada en funció de l'altitud on es situa el lloc on es fa l'observació. I sempre es referencia respecte al nivell del mar. I com a curiositat, en aquesta nota d'estudi també es mira quan floreix el lliri blau, que és un lliri que la companyia de ferrocarrils va plantar a la vora de tota l'estació, de tot el trajecte del funicular de Sarrià a Vallvidrera. Aquí teniu una foto del funicular abans que es fes aquesta plantació de lliris, que és una foto que m'agrada molt perquè és justament a l'alçada d'un pont que hi ha al mig abans d'arribar a la carretera de les Aigües, on abans el funicular feia una parada especial perquè la gent baixava allà i anava a agafar el tren de la Mina Grot, el primer tren elèctric que va haver a l'Estat, quan la gent anava al Pantà de Vallvidrera per esbarjo. Llavors aquest funicular era molt els serveis eren molt demanats, molta gent l'agafava i per això van voler fer bonic el trajecte al seu costat. I aquestes dades del trajecte, aquestes florides que hi havia al llarg del trajecte, com el desnivell era més de 200 metres, Fontseré el va aprofitar i va treballar les dades a la seva nota d'estudi. Us presento quins eren els punts d'observació de la primera xarxa fenològica de Catalunya, que ja veieu que no surten totes les comarques, però que hi ha punts a Aragó, i no surt un punt que està a Sóller, a Mallorca, però les dades del qual sí que surten reflectides a la nota d'estudi. I ara arriba l'època de la segona època del Servei Meteorològic de Catalunya, però entremig la petjada de Fontseré també es veu, perquè a l'any 1942 l'Oficina Central del Servicio Meteorológico Nacional va distribuir unes instruccions fenològiques que va fer el meteoròleg José Batista Díaz. Aquest meteoròleg era de Barcelona, havia estudiat amb Eduard Fontseré, havia fet pràctiques al Servei Meteorològic de Catalunya i coneixia perfectament l'activitat i els resultats que s'havien obtingut en la primera nota d'estudi. Llavors va agafar aquest testimoni i amb aquest testimoni va crear la xarxa fenològica espanyola. I l'any següent, l'any 43, també va editar un atlas de plantes per a observacions fenològiques.
I arribem a la segona etapa del Servei Meteorològic de Catalunya, que és l'etapa en la que ens trobem a l'actualitat. En aquesta segona etapa, quan es va crear l'equip de canvi climàtic, es va començar a fer el butlletí que el Marc Prohom ha comentat, que és el butlletí anual d'indicadors climàtics, amb tota la informació que es disposava que donés idea de com havia canviat el clima des que teníem dades instrumentals. Dins d'aquest butlletí, sabent que existien dades fenològiques, vam anar a buscar-les i vam intentar fer servir aquestes tendències per veure com ens mostraven l'empremta del canvi climàtic sobre les plantes i sobre els animals i sobre les papallones. Perquè, de fet, aquestes dades, com estem a la conca mediterrània i sent un hotspot, un punt calent en temes de canvi climàtic, són dades molt importants per veure quins són els efectes sobre la biologia i sobre els diferents hàbitats del canvi climàtic. I ens vam donar compte que aquestes dades s'estaven perdent. Des dels 400 punts que va arribar a tenir la xarxa fenològica estatal, a Catalunya en quedaven 10, i d'aquests 10 n'hi havia alguns que ja estaven truncats. Per això, el 31 de març del 2013, el Dia Meteorològic Mundial, es va crear de nou la xarxa fenològica de Catalunya amb l'objectiu de disposar de dades per poder estudiar l'impacte del canvi climàtic sobre els sistemes naturals i sobre la biodiversitat. Aquesta xarxa, igual que va fer Fontserè, no la podíem crear nosaltres sol perquè no som experts en aquests temes biològics. I per això vam trucar a la porta de la Institució Catalana d'Història Natural, que amb tota la informació que els vam passar, que internacionalment es demanava als serveis meteorològics per fer fenologia, amb tot el llistat d'observacions que recomanen a nivell mundial per observar, ells ens van fer la recomanació de quines espècies observar i quines fenofases són les més importants i de quin lloc era més important observar cada cosa. Doncs amb tot això vam fer la guia d'observació fenològica i vam crear la xarxa. Els trets principals de la xarxa fenològica de Catalunya, de la xarxa FENOCAT, que és com li diem, és que és una xarxa de ciència ciutadana, agafant també el testimoni de Fontserè amb el seu treball, que és aprofitar la gent que li agrada el tema, que recull les dades, que les dona a conèixer per tenir-les nosaltres, centrar-les i després repartir-les a tothom treballades. Primer de tot ens vam basar amb els observadors de la XOM, de la xarxa d'observadors meteorològics, que té el Servei Meteorològic de Catalunya, perquè volíem fer una xarxa amb un sistema d'observació una miqueta més sacrificat que la resta d'observació que es fa a la resta d'Europa. I a poc a poc s'han anat afegint observadors que són fora de la XOM i que també formen part de la xarxa fenològica de Catalunya. Aquesta escala fa servir l'escala BBCA, aquesta xarxa, perdó, fa servir l'escala BBCA, que és una xarxa que divideix els estadis fenològics i els numera per les plantes i després per ocells i per papallones. El que fa és mirar si es veu o no es veu o si se sent o no se sent en el cas dels ocells, en el cas dels ocells que no es deixen veure. És una observació constant, que és allò que us deia, que és una xarxa que demana una miqueta més de sacrifici que l'observació fenològica habitual, perquè fem servir el model d'observació americà, el model que fan servir a la National Phenology Network d'Amèrica. I amb les dades que nosaltres rebem, contribuïm a la base de dades fenològica paneuropea amb aquelles dades que ells ens demanen, que són les que ells posen a disposició de tothom que vol fer estudis de fenologia. Respecte al codi BBCA, per saber què és, si us fixeu en aquesta roda, veureu que hi ha una numeració que va de l'1 al 0 i l'interior, que numera cada un dels estats de creixement, cada una de les que nosaltres diem fenofases. La 0 seria la germinació, la 6, per exemple, seria la floració i la 9 seria la senescència o dormició. I després, dins de cada una d'aquestes fenofases, dins de cada un d'aquests sectors, hi ha una altra numeració que va del 0 al 9, que indica el tant per cent. Per exemple, si a la floració volem observar el 50% d'un arbre florit, el codi BBCA que li correspondria seria el 65. El 6 seria el de la floració i el 5 seria el del 50%. Aquest és el codi BBCA que es fa servir a tota Europa i que ara els Estats Units també està fent una traslació de totes les seves observacions en el codi BBCA. Aquí teniu un exemple de la nostra guia d'observació fenològica, on arrel de la primera guia,
que era més d'explicació i amb poca imatge, ens vam donar compte que hi havia estadis fenològics que eren difícils de quantificar amb el codi BBCH. Llavors, en base a ajudar-nos amb imatges, era més fàcil quantificar i mostrar un exemple perquè després un observador des de casa seva pugui dir, doncs això s'assembla al que surt la guia, aquest deu ser el BBCH 85. Doncs apunto aquesta fenofase, que la veig avui. I aquest és la distribució de la nostra xarxa fenològica actual. Veureu que no tenim punts a totes les comarques, en canvi tenim punts que sí que estan molt ben coberts. En el primer gràfic horitzontal que es mostra en aquesta transparència, s'ensenyen primer les comarques on s'ensenyen el nombre d'observadors que hi ha per cada comarca. I aquí s'aprecia que hi ha comarques que tenen 0 i, en canvi, comarques que arriben fins a 9 observadors. De vegades és el mateix observador que observa a dos llocs diferents. Per exemple, a un indret a prop, al costat de casa seva i a un indret al costat de la feina. I després, amb un conveni que hem fet amb els parcs naturals de la Viva, els tècnics forestals també desenvolupen observació forestal en els seus parcs. I per això hi ha punts on s'ha incrementat molt aquesta observació, el nombre de llocs on es fa observació fenològica. A la gràfica inferior podeu veure el nombre de punts d'observació per cada espècie. I aquí s'aprecia fàcilment que l'espècie més observada de carrer és l'oreneta vulgar i, en canvi, la fetgera pobra no tenim ningú que l'observi encara. O sigui que si algú s'anima, que sapigueu que necessitem algú que observi la fetgera. Aquí tenen un exemple de full d'observació dels que hem rebut fa dos dies de Prats de Lluçanet. Per exemple, vaig obrir el lloc on rebem les dades i vaig agafar el primer full que vaig trobar. I he agafat un full d'observació per mostrar quin és el sistema que nosaltres fem servir per fer l'observació. A dalt hi ha la numeració de l'1 al 31, que serien els dies del mes. Aquest full seria del mes passat, de l'abril. I llavors a les columnes hi ha cadascun de les plantes o ocells o papallones que s'observen i la fenofase que s'ha triat. Cada observador tria el que vol observar en funció del que té a prop o del que coneix o del que vol fer. Llavors, en concret, aquest observador observa la farigola, la rosella, el cirerer, l'oreneta, el falciot i altres ocells que ja no vaig posar perquè, si no, quedava molt petita la fulla. Llavors, el que demanem és que se surti a observar un mínim de 3 cops per setmana. I aquests cops per setmana s'anoti en el full si es veu, no es veu o es té dubte de la fenofase en concret. Per exemple, de la farigola hi ha 2 fenofases. S'han obert les primeres flors i aproximadament el 50% de les flors estan obertes. El codi BBCH serien els 2 últims números. El primer el posem nosaltres per internament, després poder fer una agrupació i un tractament ràpid de les fenofases. El de la fenofase 60 s'han obert les primeres flors. Veiem que al llarg de l'abril no n'hi ha cap. Tot són nos. El d'aproximadament el 50% de les flors estan obertes, veiem que sí, que a partir del dia 20 ja hi ha el 50% de flors obertes i probablement en aquest mes ja s'acabaran el seguit de 6 d'esses. I, per exemple, veiem que pel que fa a l'oreneta, s'han detectat o s'han vist cada dia oranetes. I pel que fa al falciot negre, se n'han vist cada dia a partir del dia 18. Per què ho fem així nosaltres? Perquè a banda de poder copsar quan s'inicia una fenofase en concret, podem calcular la durada. I això ens permet uns estudis més profuns. Tot i que a la base de dades fenològica paneuropea només enviem la primera ocurrència, que és el que ells recullen. Aquesta és la base de dades fenològica paneuropea i tots els punts serien les sèries que hi consten. Aquestes sèries tenen un color diferenciat en funció de la seva longitud, de la seva llargada. I veiem que qui té les sèries més llargues en aquesta base de dades fins al moment era Alemanya. França també envia sèries, tot i que aquí no es queden reflectides les que últimament ha enviat. I s'aprecia que Catalunya, en aquest trosset d'aquí, la densitat de punts és força més elevada que la resta de la península Ibèrica. I això és una millora substancial respecte abans de la creació de la FENOCAT, ja que només s'enviaven 2 punts, però que en veritat no s'enviaven perquè eren sèries fenològiques que ja estaven truncades, com són la de Cardedeu i Rocallaura. En el butlletí anual d'indicadors climàtics, l'any passat, per exemple, el que vam fer va ser
agafar totes les dades en conjunt i fer una mitjana a Catalunya de quan succeeix la fenofase, tenint en compte el primer lloc on succeeix i el segon i l'últim lloc on succeeix. I d'aquesta forma veure el comportament, a grosso modo, de com havia anat evolucionant al llarg dels anys des de que s'han començat a recollir les dades l'any 2013. En aquest cas concret seria el de l'alzina amb la fenofase de floració plena. I en aquest cas, per exemple, com es veien comportaments molt diferenciats, s'han fet dos grups, el grup de la Catalunya interior i el grup de farigola ubicada en dret més al prelitoral i litoral. I serien el codi BBCH de s'han obert les primeres flors. I també us mostrem, per exemple, l'evolució del valor mitjà de la data de l'arribada de l'oreneta vulgar. Amb un butlletí anual d'indicadors climàtics passat, el que es va fer va ser mostrar un exemple d'explotació de la primera sèrie llarga que hem aconseguit obtenir gràcies al Josep Borrell, que és observador XOM també i observador fenològic. I és la sèrie fenològica de la Serra d'Almos, a la Ribera d'Ebre. I té una sèrie que és boníssima, contínua, homogènia, i a partir d'ella es poden treure tendències de totes les fenofases i de tot allò que ell observa, que són moltes més coses de les recomanades per la Institució Catalana d'Història Natural. La veritat és que és un petit tresor que cal preservar. I això són dos exemples. El càlcul de tendències de com ha evolucionat un exemple de fenofase, com podria ser la maduració de l'albercoquer, que es pot calcular que la tendència és a un augment que cada cop sigui més d'hora, perquè l'eix vertical seria els dies de l'any des del 1 de gener al 31 de desembre numerats, i l'eix horitzontal serien els anys. Doncs aquí, veient aquesta sèrie, podem calcular que cada 10 anys s'avança 6 dies la maduració de l'albercoquer. I després podem relacionar aquestes fenofases amb les diferents variables meteorològiques. Per exemple, en aquest cas concret està relacionat amb la temperatura màxima de primavera. Una cosa que ens agradaria que tinguéssim ja, però que demana els seus temps, és una aplicació web per introduir les dades, que això ens farà que les dades entrin soles a la base de dades i llavors nosaltres puguem centrar-nos en el procés de control de qualitat i d'explotació. I això esperem a finals d'any poder-ho anunciar. I ara veiem ràpidament les similituds que hi ha entre el servei meteorològic, la xarxa meteorològica fenològica actual i la xarxa fenològica inicial. De similituds molt ràpids són les passes per la creació de la xarxa fenològica, que primer va ser conèixer el context internacional, interlocució amb experts de diferents àmbits i redacció de les normes. Després, adreçar-te al ciutadà i per recollir les dades, el fer ciència ciutadana, el treballar amb la gent del carrer, que és la gent que sap del lloc on està, que sap quan arriba al seu lloc a l'oreneta, quan arriba el falciot o quan floreixen les plantes. Explotar-la. Nosaltres no tenim notes d'estudi, però ho fem a través del butlletí anual d'indicadors climàtics. I després, nosaltres no podem assistir a les reunions internacionals perquè no som un servei meteorològic reconegut en l'àmbit internacional, però sí que podem assistir als management meetings del PEP 725, per exemple, de la base de dades fenològica paneuropea, on ens van cridar justament per assistir, ja que els hi donava unes dades que realment eren de molt valor. I com a diferències, ràpidament, és, per exemple, el número d'espècies que nosaltres observem. El primer Servei Meteorològic de Catalunya observava 56 espècies, nosaltres 45, però, a canvi, nosaltres tenim 66 punts d'observació i ells en tenien només 49. La base geogràfica, ells observaven fora de Catalunya i nosaltres ens centrem en Catalunya. Però, a part, però com a contrapartida, per dir-ho d'alguna manera, les dades les enviem a la base de dades fenològica paneuropea, el PEP 725. La metodologia d'enregistrament també és diferent perquè no només apuntem la primera ocurrència, sinó que apuntem en continu les durades i segones ocurrències, i això és vital en un context de canvi climàtic on cada cop hi ha més segones ocurrències. I després la comunicació la fem per mail, no com el servei meteorològic primer, que l'havien de fer per carta perquè no tenien un altre sistema, per telèfon en casos molt importants. També solucionem dubtes per telèfon i és molt important les imatges, perquè podeu veure aquí baix, ens envien tantes imatges i tan importants
que les hem decidit guardar-les en una base de dades específiques on les classifiquem segons l'espècie, que és la fenofase, la data, l'observador i l'indret on està presa. I això ens serveix de vegades per si tenim dubtes, per veure si realment era allò que era, i de vegades d'aquesta forma hem pogut solucionar algun petit error. Les trobades no les podem fer amb els observadors i hem hagut de fer trobades telemàtiques, com la que poden veure en aquesta imatge. Estem preparant una guia fenològica infantil perquè les escoles ens demanen fer observació fenològica, i una cosa que fem també, com feia el primer servei meteorològic, és col·laborar amb altres institucions. Com abans la Institució Catalana d'Història Natural, també col·laborem amb l'ICO, que l'ICO també, quan ens diu que hi ha alguna dada que no veu clara, ens posem en contacte amb l'observador i realment, quan ells no ho veuen clar, és que hi ha algun error. Això són uns cracs. Al CREAF també tenim un conveni amb ell, que també col·laborem amb diferents projectes, el Catalan Butterfly Monitoring Scheme, que els hi passem de Desmeteo, ells ens... Bueno, vam participar a través de la Institució Catalana d'Història Natural amb la Diputació, amb qui tenim el conveni que ens fan observació fenològica als parcs naturals de Barcelona, i estem a punt de signar un conveni amb la Lliga per la Protecció dels Ocells a França arran del conveni de PIR per impulsar l'observació fenològica als Pirineus. I per últim, rescat de dades. El primer Servei Meteorològic de Catalunya va poder fer aquell estudi fenològic gràcies a que tenia les dades antigues de la granja experimental. Nosaltres no tenim dades antigues. L'única dada antiga que tenim són les dades de la Serra d'Almos, algunes de Sort, algunes de Taradell que hem pogut trobar, però no tenim res de l'època de Fontserè. No tenim res. Per això necessitem recuperar les sèries fenològiques, perquè les dades antigues meteorològiques de la xarxa experimental les tenim a l'arxiu històric, però les fenològiques no hi són. I les vegades que ens hem adreçat a l'actual EMET no ens han respost. I ens agradaria saber si realment existeixen per poder-les explotar. Però si no existeixen, llavors ja buscar, ja, mira, deixar-ho córrer. Però no tenim resposta. I des d'aquí voldria deixar palès això, que ens agradaria recuperar les dades fenològiques del primer Servei Meteorològic de Catalunya. I ja per acabar, com no tenim les finals per ensenyar, us ensenyaré coses d'actualitats, com per exemple les segones floracions que van tenir lloc a la tardor passada, com per exemple el fonoll, l'esblanc i l'alfals. I un apunt, no tindria cap emoció mostrar-la si no fos perquè la imatge és del desembre, amb un au que acostuma a migrar. I l'última imatge de totes seria aquesta papallona tigre, que també acostuma a marxar al nord d'Àfrica a l'hivern, i la imatge es va fer aquí a Catalunya i no va marxar aquest any. I amb això volia acabar. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sí, Martín Vide diu: en el context del canvi climàtic, es contempla la possibilitat d'observació sistemàtica de noves espècies animals donada l'arribada creixent d'espècies al·lòxines o invasores? Sí, de fet és una cosa que ens hem plantejat. El que passa que ara no tenim capacitat. Necessitem que disposar d'aquest sistema d'introducció de dades automàtiques per augmentar la varietat d'espècies a observar i les fenofases. De fet, hi ha gent, tenim observadors que observen més coses, eh? I ja ens ho van anotant i ho van guardant. Però són poques mans per totes les dades que tenim. Però és veritat, cada cop hi ha més espècies que venen del sud i es queden a casa nostra. En Jordi Mazón pregunta si hi ha alguna manera de quantificar el guany o la pèrdua de biodiversitat. No en sé prou per respondre a aquesta pregunta. Això és una de les coses que hauríem de fer amb la Comissió Catalana de Meteorologia Agrícola actual, i ens hauríem d'adreçar al CREAF per respondre a aquesta pregunta. Però és molt interessant, me l'apunto. Jo em perdonareu, però jo sí que n'en tinc una. Diguem-ne, amb aquest estudi fenològic hi ha dues coses que varien: l'adaptabilitat dels éssers vius, és a dir, i la variació del clima. Suposo que en els vostres models, és a dir, esteu suposant que la variació del clima és molt més ràpida, el canvi climàtic és molt més ràpid que l'adaptació dels éssers vius, i per tant, és a dir, podeu separar una cosa de l'altra o estic absolutament fora de lloc? No. De fet, hi ha una de les coses que té el canvi climàtic és que hi ha el que es diu desacoplaments de cicles naturals. Perquè, per exemple, en l'àmbit de les papallones, cada papallona s'alimenta d'una sola espècie de planta. Llavors, si aquesta planta
floreix abans, quan arriba la papallona ja no té el nèctar que necessita i pateix. I llavors aquí es produeix un desacoblament. Cal que la papallona arribi quan hi hagi el pic de floració. I amb això sí que s'han detectat que comencen a haver problemes. Però hi ha problemes en molts àmbits, no només en l'àmbit de papallones. Les plantes que són espècies sèssils i no es poden moure, sí que cada cop veiem que les plantes canvien d'estadi cap a més amunt. Però tampoc sé jo quantificar en funció de l'espècie, però hi ha estudis al respecte que diuen en funció de com va variant el clima, l'estadi, un determinat estrat arbori, com es va desplaçant cap amunt amb un paisatge de muntanya, per exemple. Però els estudis són tan variats, perquè la biologia és tan variada, que realment és una cosa que s'escapa ara de la meva capacitat de resposta. Però sí que conec casos concrets d'estudis específics. D'acord, perfecte. Moltes gràcies. Seguim mantenint a l'hora i ara ve la pausa pel cafè.